Gràcies, Joan Francesc, per convidar-me a estar aquí amb vosaltres. Jo em dedico a la recerca, no? I com deia abans la nostra primera participant, l'Alícia, jo crec que durant un temps hem patit els que fem recerca a la universitat, crec que és un defecte, una autocrítica, doncs, bueno, estàvem allà, dic, bueno, jo faig un article, el publico, el llegeix algú, a vegades ningú, alguns articles no els llegeix ningú, en realitat, i bueno, i ja està justificada, em segueixen pagant, etc. Això ha canviat. Vull dir, avui en dia, quan un investigador demana un projecte de recerca, el que té que justificar és quin impacte tindrà això en la societat, com millorarà el que jo estic fent, per què és útil fer-ho, quina transferència faré de coneixement, perquè això és la justificació de la recerca, sobretot de la recerca que no és bàsica, sinó que estem aquí treballant en tema de presons, etc., i que fem recerca aplicada, és a dir, que volem millorar la societat. Per tant, el poder estar aquí amb vosaltres i que els juristes, els que esteu a l'àmbit penitenciari i podem compartir i veure doncs, en què estem equivocats, quines són les vostres preocupacions, això és el que permet, el que justifica, diríem, una tasca d'una persona que es dedica a la investigació. Abans de començar vull dir que vull fer un missatge una mica d'optimisme, contràriament al meu precedit, el que m'ha precedit en la paraula, el Daniel, perquè és molt... una mica una idea que pot sorgir de la seva ponència és, bueno, aquí tenim un codi penal que serà no molt positiu, com veieu, amb excepcions, i llavors és com si tot depèn del legislador. Jo crec que tots sabem, els que estem aquí, o sobretot els que esteu treballant dins d'una presó, i no diguem els que teniu càrrecs més de gestió o de direcció del sistema, és que depèn molt de nosaltres. És a dir, malgrat les lleis, el règim obert, que és del que parlaré, el donem nosaltres, no? Es dona a unes persones i no es dona a altres, les regressions de les quals també parlaré les decidim nosaltres, el nombre de gent que tenim en règim obert el decidim nosaltres i en realitat el poder que tenen, més enllà del que digui el legislador, el poder dels jutges, el poder dels fiscals, el poder de les juntes de tractament, el poder del tècnic que fa un informe, és molt gran. És a dir, que en realitat ens hem de veure com a actors de les nostres decisions i responsables del que està passant. No crec que sigui... indiscutiblement el legislador té la seva importància, no vull dir ara no, és irrellevant, el Codi Penal és com si no existís, la llei penitenciària, bueno, és més ampla, existeixen i donen un marc. Però tenim, dins d'aquí hi ha un gran àmbit de decisió en el que estem i crec que l'hem d'assumir i l'assumim, i això crec que som conscients, responsablement. I també vull agrair als meus alumnes de penologia que la classe de l'autònoma s'ha traslladat al CECFE. Jo tenia avui classe de penologia comparada a la meva universitat, era molt complex estar als dos llocs i els vaig demanar amb ells que vinguessin aquí i els tinc tots aquí entremig perquè aprenguin, són criminòlegs, voldran ser també juristes criminòlegs, això aquesta figura que va desaparèixer però que no hagués tingut que desaparèixer mai, més ara que tenim grau, i espero pues, que també això els sigui útil. Bueno, dit tot això, no sé si he perdut ja molt temps amb això, era important. Fes. Bueno, parlo... a mi em van demanar que parlés del règim obert, del règim semiobert. Jo havia fet durant l'any passat i em vaig dedicar a fer una recerca amb una companya, amb la Beatriz Teber, una companya meva de la universitat, sobre regressió, i dic, home, jo tinc que explicar és una part del règim obert, tinc que explicar a aquestes persones el que he fet, que és, perquè clar, parlar en general del règim obert, jo crec que tots, bueno, dels que esteu aquí, però això ho sabeu perfectament. No? Però bueno, em deien, parla alguna cosa també del règim obert. I llavors jo li dic al Joan Francesc, tu parla alguna cosa del règim obert i parlaré. Jo crec que hi ha dos debats importants sobre el règim obert. És un primer la concessió, a qui li donem, i un a qui li revoquem. Dins del sistema de a qui li donem, règim obert parlo en general, és a dir, pues semiobert, tercer grau, llibertat condicional. Tot aquest, el que seria una mica l'alliberament anticipat. No alliberar una persona quan acabi la seva condemna des d'un segon grau fins a llibertat, sinó alliberar-lo d'aquesta manera esgraonada, progressiva. No? Llavors, dins d'això hi ha dos debats. Un, a qui li concedim, quanta gent li concedim això, i un altre, a qui li revoquem. Jo em preocuparé del segon, perquè és del que he fet recerca, però volia dir també alguna qüestió del primer. Tothom hem de saber que nosaltres tenim un sistema de concessió discrecional. Això doncs, és un model.
És un model que té moltes implicacions sobre les nostres taxes de concessió dels sistemes oberts. Si el nostre sistema, com vosaltres podeu imaginar, fos automàtic, que hi ha països que ho tenen, és a dir, que digués, bueno, doncs a partir d'un moment, tot pot ser variable el moment, això és un sistema mixte, no? Però tothom ha de sortir a partir d'un moment en llibertat condicional o en tercer grau, tothom ha de tenir... Clar, això canviaria molt la vostra filosofia de treball, no? És a dir, obligaria a fer un pla de reinserció per tothom i no pensar que tenim unes persones que, com sabem, després ho discutiré, doncs això no surten d'aquí. Bueno, el nostre model no és aquest, això sí que el legislador té importància, la realitat és un model discrecional, decidim a qui donem i a qui no donem, i de moment, això pot canviar en el futur, però de moment estem en aquest sistema i té importància a qui li donem. Després l'altra qüestió és a qui li treguem això. I ara jo el que vull explicar-vos en aquesta ponència és la regressió, la importància que crec que té. Crec que és un tema, nosaltres vam començar a investigar aquest tema perquè creiem que des del punt de vista de les taxes de les persones que acaben en règim, la seva condemna en règim obert o en llibertat condicional, això té importància. Com ara intentaré argumentar amb vosaltres i explicar el resultat d'aquesta recerca. Bueno, però primer... Per què és important el règim obert? Perquè hi ha una recerca internacional, això no tinc temps d'explicar-vos-ho, però hi ha una recerca internacional que ens diu que els sistemes esglaonats són més efectius que els que no ho són. És a dir, que un sistema que allibera la gent de manera amb aquesta transició, amb una supervisió de la persona en aquesta fase de llibertat, té millors resultats des del punt de vista de la reincidència que un sistema que això no ho fa. Per quines raons? Per què és bo tenir molta gent en règim obert? Jo us dono tres raons possibles que venen d'una altra recerca en la que estic dedicat, que és el tema de per què la gent deixa de delinquir. És una altra recerca que també he fet a presons amb un altre company, però jo crec que hi ha tres raons. La primera, que fomenta l'autoeficàcia pel canvi, és a dir, que fa que la gent cregui en si mateix com a persona que pot aconseguir coses. El fet de... Segona, perquè ens fa, ja ho explicaré en general, perquè ens fa assumir una concepció individual de la rehabilitació. Això és molt important. Un pot pensar, si tu analitzes una mica els discursos de persones que estan a presó, un pot pensar, la rehabilitació de qui depèn? I un pot dir, depèn de la societat. Aquest és un discurs, encara que sigui veritat que depèn de la societat, és dolent tenir-lo. Per què? Perquè si jo penso, jo estic a presó complint una condemna i penso que la meva rehabilitació depèn d'altres, quin esforç faré jo per rehabilitar-me? És a dir, i a la llarga, la persona, tots sabem que les persones que es rehabiliten han fet un esforç, no els ha sigut fàcil. No conec, jo almenys de la gent que conec, i conec uns quants que he fet recerca, sobre les persones que s'han rehabilitat, a cap d'ells ha sigut un camí fàcil la rehabilitació. Ho han tingut que treballar molt. Ho han tingut que treballar molt, en primer lloc, a presó. Per què? Perquè aconseguir el tercer grau, aconseguir primer tot el que ve abans, fer el tractament necessari perquè tinguis un bon pronòstic a presons, el que significa de comportament a presons, el que significa de participació, el que significa d'autocontenció, d'autocontrol. Després, el saber que tens unes permisos que has de tornar, que no has de donar positiu amb drogues perquè si no això no funciona bé, que després has de tenir un règim obert, etc. Tot això t'obliga a una certa idea d'un sentit de esforç personal per aconseguir coses. Això és positiu i possiblement això està en la base de per què les persones alliberades en règim obert aconsegueixen taxes de reincidència, com sap el centre d'estudis, més baixes. És a dir, no és només que col·loquem no és només, com podria dir alguna, no, és que en realitat la gent de règim obert té taxes més baixes de reincidència perquè són els millors. No és només això. És perquè estan també en règim obert. És perquè el règim obert té un impacte en la seva evolució i el té perquè fomenta aquesta idea. Aquí una frase d'una nostra recerca en la que veieu aquesta idea de lo que és la concepció individual d'una persona que està en procés de rehabilitació i què és el que ens diu. Diu, la societat, lo que és en temes d'inserció i tot això, ha sido gracias a mi. A mi no me han ayudado en nada. En principi aquesta frase és crítica cap al sistema. És a dir, ningú m'ha ajudat. Parla també, lògicament, del sistema correccional. En nada. Lo único que han hecho es presionar.
Es decir, pero eso ya es. Cuando yo llegué a tercer grado me dijeron, bueno, si en 2 semanas, te quedaron lo que tú deías del trabajo, por cierto, Dani, no encuentras trabajo, te vamos a dar un trabajo que ganarás 600 euros y trabajarás no sé cuántas horas. Está claro que eso es el passat, perquè diuen, ojalà ara li puguem donar a algú 600 euros per treballar. Fa 3 anys d'això, no? Dius, com ha canviat el món en què ara possiblement això no ho podem donar? Però està ben pressionant. És positiu aquesta pressió? Bueno, van aconseguir alguna manera que aquesta persona tingués aquesta concepció individual de la rehabilitació i s'esforcés molt per aconseguir-ho? Sí. Per tant, és positiu. Clar que depèn dels altres, però la persona ha de pensar que depèn d'ell. I això ho aconsegueix, crec que és la meva idea, ho aconsegueix el tercer grau. Per tant, el tercer grau, tot aquest tema és bo. Jo crec que hem d'estar convençuts que és molt positiu tenir-lo perquè fomenta aquest sentiment d'autoresponsabilitat de les persones de saber que seran una clau bàsica de la seva rehabilitació. I una... Bueno, dit això, que és per justificar, crec que amb això compleixo amb tu, també em va preguntar el Joan Francesc com estem nosaltres. Clar, aquesta no és una... Com estem comparativament? Això té a veure amb penologia comparada. Estem bé? És a dir, estem utilitzant bé el règim obert? L'utilitzem prou? La llibertat condicional? O estem utilitzant... Bueno, això és difícil saber-ho. És difícil perquè la penologia comparada tampoc ha avançat tant. Tens que saber molt d'un país com per poder saber els matisos, tal. Però bueno, jo m'atreveixo a dir-vos alguna cosa. Jo crec que podem... És a dir, per descomptat que podria haver buscat països que estem molt pitjor que nosaltres, ja us ho dic. Segurament estem al mig. Però si jo busco altres països que dic, bueno, que em serveixin com a referent, doncs possiblement hi ha països en què la taxa de persones que finalitzen de manera esglaonada el seu reingrés a la comunitat és més alt. Us he ficat aquí 3 països, ho documento amb aquest llibre que teniu al final, Alemanya, és un informe sobre Alemanya, 60% de persones surten amb transició, Bèlgica, 95%, Finlàndia, 99%. Finlàndia és excepcional totalment que una persona no surti en llibertat condicional. Bueno, això, una mica la idea és dir, clar, jo puc trobar països que és pitjor que nosaltres, també us ho dic, eh? Però això ens dona un referent de dir, es pot millorar, per tant, podríem tenir un sistema, Alemanya també té un sistema discrecional, no és un sistema automàtic, eh? Podríem millorar i, per tant, és bo fer-ho. Llavors, investiguem sobre la regressió per això, des d'aquest punt de vista, i també crec, i això és una idea, de que les regressions són una de les causes que influeixen en aquesta taxa baixa. Això és aquesta gràfica que teniu vosaltres és un resum dels darrers 10-15 anys, una mitjana, sobre com surt la gent que és alliberada. En règim ordinari, per tant, en segon grau, surt un 65,3% de les persones, en 13,1% surt en règim, acaben la condemna en règim obert, per tant, tercer grau, i en 21,6% acaben en llibertat condicional. Què vol dir? Pues que el que ens diuen aquestes dades és que i això crec que és, no crec que discutim sobre les dades, Joan Pere, crec que la forma normal a Catalunya de sortir, d'acabar una condemna, no és el règim obert, no és la llibertat social, és una forma important, hi ha una part molt important de persones que surten aquí, això no ho discuteixo, però no, aquest tenim un 65% de persones que surten en règim ordinari. Això és millorable, això és el que veiem, és millorable i crec que hauríem de treballar i crec que això, hi ha un consens, diria inclús, en què hem de treballar, general, hi ha un consens en què hem de treballar per aconseguir això. Dins d'aquest consens que crec que tenim, sincerament, crec que hi ha consens en això, no crec que hi hagi discrepància, si no ja m'ho direu, la idea és, bueno, com ho fem? Una via és concedir més d'entrada, una segona via, regressar menys. Ara parlarem d'aquesta segona. Bueno, aquí, això ja és més... No és tant... És important la revocació... abans parlàvem de la llibertat condicional, el Daniel parlava de la llibertat condicional, el nou sistema... Clar, de revocacions de llibertat condicional no hi ha moltes, ja us ho dic, no tinc ara les dades aquí, però ho hem estudiat, no hi ha moltes. En canvi, de revocacions de tercer grau ja és una xifra apreciable. És a dir, aquí teniu les persones que revoquem cada any, doncs, aproximadament el 2012 vam revocar unes 500 persones. És a dir, 500 persones que estaven en tercer grau van ser revocades, van ser regressades a segon grau. És una taxa, crec, ja, si mireu les xifres dels percentatges, pues rellevant. Com acaben aquestes persones regressades en segon grau? És a dir, què vol dir això?
Això com ho hem sapigut? Vull dir, no, no ens ho inventem. És una idea de les persones regressades al 2004-2005, són xifres que ens va facilitar la Direcció General de Decisions Penitenciàries o Serveis Penitenciaris, i vam dir, escolta, digue'm, sisplau, de la gent regressada aquests anys, com van acabar la condemna? I què veiem? Que una majoria molt important van acabar en segon grau. Per tant, què ens està dient això? Pot ser d'una altra manera, però de moment el que ens està dient és que si tu ets regressat, la possibilitat més fàcil que tens és, el més probable és que, probable, no vol dir segur, és que acabis la condemna en segon grau. Amb la qual cosa, des d'aquest punt de vista d'aconseguir que més gent acabi en tercer grau, pues, hem fracassat en aquest aspecte. Potser justificadament, això no ho discuteixo, això ho direm després. Què hagués passat, això és el món real i el món ideal, què hagués passat si no haguéssim regressat aquesta gent? Pues que d'aquest 37,2% de persones regressades haguéssim passat al 51,2%. Tens raó. Que tindríem ja més del 50% de persones, clar, és un món que ningú hagués sigut regressat, és impossible, això està clar. Però ara només per veure l'absolut, que haguéssim tingut un nombre de persones que acaben en tercer grau o en llibertat condicional del 50%. Bueno, lo qual ja ens aproparia molt a aquests països que volem, que dèiem abans que valia la pena imitar. Bueno, llavors, aquí, què és el que nosaltres vam fer en aquesta recerca? Quant temps em queda? De 5 a 10 minuts, passa volant el temps. 10 minuts. Bueno, és un repte. Bueno, la pregunta de la recerca, que és, aquest informe està publicat. Com abans ha dit la nostra companya, està publicat, està al final, per tant, el que vulgui mirar en detall, ara això ho passaré molt ràpid, ho ha publicat el CECFE, que és una recerca, tal, per tant, ho podeu mirar, però bueno, jo us dic l'essencial. És una recerca sobre una població petita, són 52 persones regressades. Són 52 persones regressades al final de la condemna. És a dir, que estaven complint al final de la condemna, estaven en la fase final i van ser regressades. A tots ells, primer ens van passar un temps a la Direcció General de Decisions Penitenciàries mirant els seus expedients, analitzant tot l'expedient dels informes, de les regressions, tota la part d'expedient, el que ve des de la part de l'administració, i després vam anar a les presons a entrevistar-los. Vam aconseguir entrevistar 39 d'aquests 55, 52, que bueno, és una cosa bastant positiva. Per què els vam regressar? Bueno, per una infracció penal. Infracció penal no vol dir que hagin comès un delicte, que hagin estat condemnats, com sabeu, vol dir que tenen una denúncia, que han estat detinguts, no? Aquesta és la raó. Per incompliment de condicions, per consum de drogues, per no retornar al centre després d'un permís o definitivament no retornar, ja és, això ja és més greu, per no pagar la sanitat civil, és a dir, diferents causes, us l'he situat una mica per ordre de les raons. Què ens van preguntar nosaltres? Si es podien haver evitat les infraccions? Si ha estat garantista el procediment de regressió? I si, per què costa tant recuperar el tercer grau una vegada regressat? Aquestes són les tres preguntes. Aniré molt ràpid en la primera. Es podien haver evitat les infraccions? La veritat és que la majoria dels entrevistats no relacionaven la seva infracció amb un dèficit d'ajuda o amb un excés de control. És una notícia positiva cap als serveis d'atenció. És a dir, no és que resulta que jo hi he ajudat poc en general o que he controlat massa. No, eren altres motius. Per tant, bueno, això, en aquest aspecte la investigació donava una visió positiva. El procediment ha estat garantista. Aquí la cosa és una mica més important. Per exemple, abans de regressar una persona, hem fet accions prèvies, és a dir, hem dit, escolta, estàs anant per mal camí, cal fer un pla diferent per tal de redreçar-te cap al compliment de les condicions del tercer grau, etc. I el que trobàvem en aquesta recerca és que això havia passat en un 20% dels casos, però no havia passat en un 80% dels casos. Em salto aquesta altra i passo a la... Així, és important això. Així les persones perceben com justa la regressió. Tu diràs, home, com una persona regressada pot percebre com justa la regressió? És una pregunta tonta. Tothom dirà, no, no és justa la regressió, perquè estic molt enfadat que m'hagin regressat. Però la resposta no és aquesta, sinó que hi ha un percentatge de persones, i això és important, d'un 33%, un de cada tres persones perceben que la regressió és justa. És a dir, què vol dir això? Pues que segurament,
seria possible avançar cap a una idea de que més persones percebessin com a justa la regressió. Que ells creiessin que la... I quan és que la perceben com a justa? Simplificant molt. La perceben com a justa la regressió quan se li han donat oportunitats per complir prèviament. I quan la persona finalment, pues, després d'equips positius i que la persona s'ha dit, escolta, això no pot seguir, i la persona ha dit, és que s'havia fet el que podia fer, al final vaig ser jo el que vaig fracassar. I és veritat, i inclús alguns diuen, està bé que hagi tornat a presó, perquè no hi havia forma de parar el meu consum. No? Per tant, la perceben la regressió com a justa i aquesta seria una via de reforma. I per què la majoria de persones no recuperen el tercer grau? Aquí teniu vosaltres, nosaltres vam comptar quines persones després del tercer grau havien aconseguit permisos. Aconsegueixen un nombre molt important, un 60% de gent aconsegueix permisos, però després de 214 dies, com a mitjana, hi ha un 44% de la gent que no aconsegueix permisos. Tot això, aconsegueixes permisos però no arribes a temps a tenir el tercer grau de nou, o si no aconsegueixes permisos, obtenir el tercer grau és impossible. Per què la gent no arriba a tercer grau? Aquesta seria l'última pregunta. Bueno, no arriben de nou a tercer grau més que per raons individuals, per raons, nosaltres diríem, estructurals. Això no sabem exactament quina és l'estructura, però la idea és, home, ja es tarda molt a recuperar els permisos, o molts no els recuperen. És a dir, això té a veure molt potser amb la circular que heu fet, de dir, la vostra circular del 2012, de dir, escolta, és que tothom que ha regressat té que tenir un pla de recuperació del tercer grau. Això està bé, jo crec que seria una mica en sintonia amb aquesta recerca, perquè el que trobàvem és que això no es donava, almenys en aquesta recerca, no hi havia aquest pla, sinó que hi havia una dinàmica que fa difícil, sobretot si et regressat en la part final, de recuperar el tercer grau. Una dinàmica que passa per tornar al mòdul, tornar a començar tot de nou, i això tarda, no? És a dir, això no ho veiem, i per tant, potser aquesta circular en aquesta seria aquesta idea. I acabo... Bueno, una mica les nostres propostes, punts de discussió sobre aquest tema, és tractar d'extendre la bona pràctica de la regressió a la resta de supòsits, és a dir, accions prèvies. Crec que seria important, això sé que és molt polèmic, perquè nosaltres regressem sense garanties, i jo crec que seria bo que avancéssim en la idea d'un procediment per regressar. Jo he defensat aquesta idea davant de no, un dia, bueno, davant del jutge, bueno, potser podria ser davant d'una autoritat imparcial, potser el director, potser alguna persona de presons, però que poguessin sentir a les dues parts, a la persona, que poguéssim decidir, perquè crec que escoltant, potser en alguns casos no regressaria. No? Tercera cosa, un tema de l'usat civil, que és molt complex, no tinc temps d'anar aquí, molta gent no sap exactament el que han de pagar i, per tant, al final són regressats per això, i el pla individual al que em referia. I amb això acabaria. Moltes gràcies i molt amable per la vostra atenció.